Bon dia. A veure, Joan i Blanca, el primer que fem sempre, preguntem a la gent que està darrere de les projectes, de les entitats, per què s'han implicat i com les ha donat el punt de dedicar a això? Perquè lo polític és personal i lo personal és polític i, per tant, conteu-nos, Blanca, tu per què t'emboliques en això, encara que alguns teniu una llarga trajectòria en altres coses, però això de València Plaza. La plaza de Bats. Mucho cuidado. Pues, vamos, es que claro que había que estar, porque además no es interesante, es interesantísimo. Yo, en mi opinión, creo que si hay algo que determina la vida de las personas, que se habla tanto, la vida de las personas, es el espacio urbano. Entonces, la plaza lo que intenta es hacer un ágora, un foro de debate sobre el espacio urbano relacionado con las personas. Quiere decir, tener un espacio amable que suponga que tú tengas encuentros, pues, con, no sé, con otros nietos como los tuyos, con otros niños pequeños, que tengas un centro educativo tan magnífico cerca como, por ejemplo, Juan Comenius. Lo resalto porque me parece una experiencia magnífica y lo conozco. Que tengas un centro de salud, que cuando vayas por las mañanas puedas hablar con el frutero, con la farmacéutica. Todo eso es determinante para tu vida, pero diría más, es una de las cosas más importantes de tu vida. Molt bé. Joan, i tu, que després de tantes voltes que has pegat en la vida, has estat en Terra Crítica, has estat treballant els temes de mobilitat, has sigut professor emèrit actualment, bueno, no sé si és emèrit o jubilat, no sé com se diu, però bueno. Jo no estic jubilat, estic jubilat en actiu. Ah, molt bé. Perquè la condició de professor universitari no es perd mal. Molt. És com la professió, quan a algú l'ordenen sacerdot, li diuen tu és sacerdos in eternum, encara que després te secularisses, tu continues sent sacerdot. Però això va passar el mateix, molt. No? I creiem, i això és l'origen de la plaça de Valls, que hi ha un espai necessari on permanentment estiguem qüestionant. Estiga qui estiga en el govern, i vull aclarar que això no és una resposta al que va passar ara fa un any, estiga qui estiga en els llocs de responsabilitats, cal que hi hagi una ciutadania conscient, crítica i alerta. I això és el fonament. Sorribes parlava de que el País Valencià és un país de ciutats. Això vol dir que ignorem o marginem o menys tenim el que passa fora de la ciutat? En absolut. Ciutat i camp són dos realitats que se realimenten, però la realitat urbana, com diu Blanca, és un espai urbà on passen moltes coses. I sempre parlem de l'habitatge i de la vivenda i s'oblidem de que hi ha un espai que no és l'espai buit de la ciutat, que és l'espai ple i tal, que ahí estem. De fet, jo crec que algo has influït també, encara que ha sigut una decisió assembleària, el tema del nom, jo vaig estar en la participació, però perquè tu l'últim llibre és un llibre que parla de les places de la ciutat. Com un concepte. El llibre té un títol molt potent que se diu La reconquesta de l'espai urbà. Molt bé, que és una tasca en la que estem, que encara té moltes coses per a reconquistar, perquè, torna a insistir, sempre s'ha considerat en l'urbanisme fins i tot que l'espai públic era l'espai buit de la ciutat, fins que va arribar Jan Gehl, que és un arquitecte danès molt conegut, que va dir no, l'espai urbà en el carrer és on passen les coses. Clar. I va publicar un llibre fantàstic que se diu La vida entre els edificis, que explicava de manera fantàstica tot. I ahí estem, no? És un poc la història. Dir-vos que, per si també ajuda a motivar, l'Associació de Veïns Amics de Velluters estem posant en marxa, i una de les estratègies que estem ja, que és mensualment fem un esmorzar o un berenar, demà tindré un berenaret a la plaça del Pilar, per a conèixer inclús la ciutadania, perquè, clar, con esta gentrificació, turistificació i cada un en sa casa no mos coneixem, no? Entonces, estem ja, ho hem fet en l'Hort de la Boixa, hem fet en... bueno, pues és una estratègia que estem fent. Contem-nos com està sent el procés de naixement, perquè és un procés molt bonic, jo crec que està acudint molta gent, de lo que és la plaça de Bats. En què situació, o sea, què és l'últim que s'ha fet i què són els projectes, i després parlarem de l'activitat que n'hi ha per al dia 4.
Bueno, pues como bien has dicho, es un proceso que se hace de una manera asamblearia, es decir, no queremos que sea una, cuatro o cinco personas que decidan, sino que sea participativo, superar lo representativo por lo participativo desde el inicio. Entonces, como hemos comentado antes, hasta el nombre ha dado lugar a un debate muy enriquecedor, porque el nombre también contiene un contenido que explica muchísimas cosas. Y luego, pues nada, hemos hecho unos estatutos que, bueno, pues que se han presentado en el registro. Ahora depende de que se registren ya de manera definitiva y a partir de ahí empezará ya la posibilidad de formar parte como membresía de una manera, digamos, oficial, incluso alguna cuota. Son cuotas que no son económicamente muy importantes. Serían a elección de la persona socia entre 50 o 100 euros anuales, en fin. Sí, que no ni es que un tall de acceder, pero el tema es económico. No, en absoluto. Y luego los actos abiertos a todo el mundo, es decir, contribuir y formar parte de en la programación y tal, y luego ya... Ya, a banda del tema organizativo, ja s'ha fet alguna activitat ja de pensament i de debat. Crec sí. Que bueno, l'última del rector Peset. Sí. Conta'm-nos. De tota manera, a mi m'ha sorprès un apunt més, m'ha sorprès el procés de participació. No ens esperàvem que en tres sessions que hem muntat preparatives hagin acudit una mitjana de 60-70 persones. Això què vol dir? Això vol dir que sí, que hi havia gent que estava pensant que calia. I hem d'aclarir, i des del primer dia ho hem dit, que no volem competir, que el que volem és col·laborar, que volem ajudar i que volem reforçar. I també vull dir una cosa, ja que està aquí Juncal, que és la menor, crec, del grup que estem aquí, que estem intentant, els sèniors, estem intentant que el relleu se produïsca. És a dir, que comença a haver una participació cada vegada més forta de la gent jove, perquè això és el futur i això és la història. Respecte a el que hem fet fins ara, hem fet un primer debat, i va estar molt bé, en el PSET. Volem fer un conveni a la Universitat de València per a interactuar, i aquest debat va ser molt interessant sobre els moviments veïnals i la qüestió de gènere. I va estar molt bé, perquè a més a algú li va cridar molt l'atenció que havia un moment que entre les participants hi havia 5 dones, que no és habitual en les reunions la presència del sector femení. I ara ja estem a punt de celebrar la segona. Ara parlem de la segona. Endavant. Molt interessant el que comentes, perquè des del programa, i de fet el que volem fer el dimecres que ve va d'això, constatem la falta d'espais d'agregació, de hubs, que ara se diu en plan modern. És a dir, què vol dir? En el sentit de que n'hi ha molta gent fent coses, tal vegada molt en una situació de temps que no ens aplega la dona a la vida, però moltes vegades se perguem aquesta qüestió, i ahir tal vegada ha fallat molt el que ha sigut els governs progressistes de crear aquests espais. De fet, n'hi havia un projecte d'espais cívics que s'ha quedat pel camí, perquè no n'hi ha reglament de participació ciutadana modificat, encara està vigent el del 2014, que és fet per el Partit Popular, i però també, en general, no s'ha fomentat aquesta activitat d'entitats de tercer grau, podríem dir, que puguen... I per tant, jo crec que això explica també que ante una crida d'un espai amable, obert, a construir entre tots i totes, la gent acudís. És a dir, però fa falta, i això és un curro... ser agregadors, l'altre dia parlàvem en Domenico Di Siena, que està també potenciant un tema que és València Ètica, i diu, clar, la persona que fa d'agregador li bufeten de totes bandes, perquè uns volen que siga dels meus, l'altre no, això n'hi ha que un tema plural. Però és que això és fonamental, si me lo permites, el debate, huir de los... de los pensamientos simplistas y profundizar entre todas las personas, todas las asociaciones, llegar a conclusiones. Algunas te convencerán más, pero ese espacio abierto, ya no solamente de pensamiento crítico, voy a citar a Martí Domínguez, de conciencia crítica, yo creo que es fundamental. Efectivament. Es que les xarxes socials tal vegada ens estan influint també fins a això de blanco, negre i de poc. Bueno, avui, sobretot, el que volíem era parlar de la gran qüestió que heu muntat per a la setmana que ve en el Jardí Botànic, en la Saló d'Actes Joan Plaza, que és, bueno, pues és un Saló d'Actes potent i, a més, molt congruent amb el tema a tractar. Conteu-nos.
Bueno, estem en l'any 2024, hi ha un fenomen que està ahí, encara que jo no he vist molta moguda a nivell popular, que és la capitalitat verda europea, i creiem que era una ocasió important per a replantejar el paper de la ciutat respecte als impactes socials i mediambientals. És a dir, que no és tant el fet de celebrar, perquè en aquesta carta oberta que estem difonent diu el premi, no és un premi al passat, sinó que és un compromís amb el futur. Això és el que nosaltres volem, perquè tenim la impressió, això no és un prejudici, perquè ja n'hi ha mostres, clar, de que este govern no s'ho ha pres molt seriosament del tema. Per tant, és una oportunitat magnífica per a reflexionar què és això d'una ciutat, una ciutat verda. Hi ha exemples en el món, hi ha antecedents de capitalitats verdes europea, i aquesta és una oportunitat. Hem plantejat un format que crec que pot ser interessant, que és una mena de debat, un diàleg entre dues persones, de provada solvència comunicativa. Qui són les persones? Un és l'arquitecte Rafael Rivera, i l'altre és Eric Hasley, que és molt més conegut per les performances que fa anomenades por mis webismo. No? Sí, sembla que és una cosa frívola. Els dos són molt bons comunicadors. Bueno, aquesta és la història. També n'hi ha programat, perquè ja ens ho han enviat, hem contactat amb el grup de dones suïsses que han plantejat un contenciós davant dels tribunals. Dones grans. Dones grans, o grans dones. I ens han enviat un vídeo molt interessant que el projectarem. És a dir, que la sessió pot tindre un atractiu especial, perquè ja sabíem des d'inici que això de parlar només de la capitalitat verda no era suficient. O muntem una entretinguda conversa, o serà avorrit, perquè ja sabeu que les sessions a vegades se fan un poquet avorrides. I això és un poquet el programa. I hem difós, com vos he dit, és una mena de manifest, no m'agrada tant, però una carta oberta, que diu coses, pues, això, comença pel títol, de que això no és un premi al passat, que és un compromís amb el futur, i ahí sí que fem una relació d'exigències. És a dir, no anem a consentir un pas enrere, i anem a demanar que se complissin almenys els compromisos que el govern ja va acceptar. Estic parlant de com projectes que se feren mitjançant un concurs i que foren resolts i que estan pendents d'execució. I ahí n'hi ha una llista important. Sí, n'hi ha que dir que el ser capital verda europea és una qüestió de concurrència competitiva en tota Europa, que València ha aconseguit això perquè ha presentat un projecte que ha implicat a molta gent i que, a més, el mes de juny acaba 6 mesos que n'hi ha que presentar l'informe d'indicadors de gestió. N'hi haurà que estar perquè si estudiem, per exemple, els indicadors d'Estocolm que se van presentar en el juliol, són públics, és bestial el control que n'hi ha. O sigui, no sé com van a solventar això, perquè, clar, si en una jornada sobre espais naturals a l'Albufera el regidor del corresponent diu les animals que va dir, pues, clarament sembla que no va per a... No està complint el que s'havia compromès la ciutat, no un grup polític, no, s'ha compromès la ciutat. No? Sí. Desde luego los compromisos se cumplen y efectivamente, o sea, la fiscalización de la Unión Europea no es una fiscalización únicamente de números, es de objetivos, que eso es muy importante en la Unión Europea, de cumplimiento de objetivos, y eso se evalúa de una manera muy seria, por lo tanto, esto nos lo tenemos que tomar muy en serio y nosotros vamos a proponer también acciones, ¿no?, para que se haga efectivo. Es decir, no es solamente un sitio de debate y de pensamiento y de conciencia crítica, sino también proponiendo propositivamente cosas para mejorar, ¿no? Claro. Un bon govern estaria desitjós de que existisca gent com la plaça de Bats que ajuda, ¿no? Això seria un exemple de bon govern i de governança amb la ciutadania preocupada i ocupada per aquests temes. Sí. No? Perdona, José, és que és important un tema, això que acabes de dir. N'hi ha una assignatura pendent des de fa molts anys, que és el tema de la participació. Efectivament. On sempre pensem que la participació és una qüestió que té que sorgir de la base i que els de dalt no han de propiciar. D'ací una estona teniu unes reunions de la Comissió de Ciutat-Port. I aquí tenim un exemple de llibre, de com és possible que un tema tan important hagi tingut que eixir a la llum i hagi tingut que donar informació, gratis et amore sempre, en especialistes que no cobren per a res, i l'administració la boca tancada.
siguen governs no, progressistes. Com és possible que un tema que condiciona el futur de la ciutat d'aquesta manera no se pugui haver fet un debat públic provocat per l'administració? Provocat per l'administració. Escolta, anem a veure què fem del nostre futur. Però és que això val per el que estem parlant avui també de la capitalitat verda europea. Jo el que estic esperant del govern anterior i de l'actual, que diguen anem a fer un debat públic sobre què representa això. El projecte de la Unió Europea, perquè jo vaig participar en aquest projecte, tenia una part de governança, que jo portava entonces el govern obert i transparència, i vam estar elaborant els compromisos que n'hi ha de governança, inclús, per exemple, dades obertes sobre com funciona i tal. No sé què és el que està passant. No sé què està passant. Tenim sempre que anem a empresa i anem a editar luego el vídeo que posarem tota la informació, tot el que m'està parlant, la carta oberta a la ciutadania i tal, però diu, com la gent pot contactar? Ja n'hi ha web i tot, encara que està en proves, però ja n'hi ha web. Com és la web? Ja tenim una web provisional. Molt bé. Que ara no recorde la cita. Ara buscar la plaça de Bats Urbans i Salem. Sí, busqueu la plaça perquè l'adreça és un poquet xn-laplaçadebats-odb.eu. És molt fàcil. Però la plaça de Bats hi apareix. I ahí hi ha informació de lo que estem fent, de lo que anem a fer, dels pròxims debats. Este és el de la capitalitat verda europea. En setembre, salut pública. La següent, habitatge i... Sinogarisme. Blanca va introduir el tema del sinogarisme, que és molt, molt important. Molt important també. I en primera persona, van a venir persones que estan en esta situació a hablar. No hablamos por, sinó ellos hablan. I després és important també que ahir poden adherir-se a l'associació, en eixa web, com pots emplar. Ahir n'hi ha que dir que també n'hi ha un correu electrònic, que és debatsurbansvlc@gmail.com, que se pot escriure per inclús confirmar que la informació, aportar idees, etc, que això poc a poc... O simplement que vulguin estar en la llista que tenim ara quasi més de 250 persones que ja estan interessades, a les que els enviem correu sense cap compromís, és a dir, per a mantenir informació de les coses que estem fent. Perfecte. Sí que vos recomano que, per exemple, posar el Linktree, que és un dels sistemes on és molt fàcil trobar Linktree Plaça de Bats, i ahí apareixen tots els enllaços, els documents, etc. Inclús la forma d'adherir-se, perquè estem practicant en alguna entitat i anem aprenent, com heu sentit abans, que a Manolo li preguntàvem, passa-mos això i aquesta nova aplicació que t'has trobat. Passa-nos el Linktree. A mi arriba un moment ja que me superen les innovacions tecnològiques, arriba un moment que no acabem, no les podem pair de farmar. Pues feu, mos queda un temps final d'una crida, minuts de publicitat. Què li diríeu a la gent que mos està escoltant o que mos va a veure després? Bueno, pues que es necesario que tengamos espacios para debatir lo que nos importa en el día a día relacionado con la ciudad. Un espacio libre, un espacio de pensamiento crítico, un espacio donde van a hablar los protagonistas. Y aprovecho para hablar de la que me han encargado a mí organizar, lo de los sin techo. Vemos a las o no vemos ni siquiera a las personas sin techo. Es tremendo que consideremos con una deshumanización total que no son seres humanos, ¿no? Ha habido incluso personas malvadas, en mi opinión, que lo han tratado como si fuera un problema de limpieza y no. Y tenemos que ver a los seres humanos y darles voz en primera persona. Y como esto, salud y... Que la gent, quan vaig pel carrer, deixo descansar una mica el mòbil i això li permetrà veure un món que moltes vegades passa absolutament desapercebut. Feu una crida concreta. L'acte és el dimarts que ve, dia 4. A quina hora? A les 6 i mitja de la vesprada. Jardí Botànic. Entrada per la carrer Beato Gaspar Bono, que és el saló d'actes. És fàcil perquè allí en seguida posen cartells que porten al lloc. No hi haurà ninguna pèrdua. És una oportunitat de més també per als que no ho coneguen pegar una passejadeta pel Botànic, que és una de les joies que té esta ciutat. Eixe dia el debat és València, capital verda europea. Molt bé. Aprofito per dir que a les 6 i mitja es comença l'acte, però si vols un poquet abans, n'hi ha una exposició magnífica que el comissari Azcárraga va entendre així la setmana passada. És una passada sobre la memòria gràfica del Jardí Botànic. Que està en l'estufa freda. L'estufa freda, que és on en principi estava anunciat. Molt bé.
Bueno, pues res més i que siga tot un èxit i esperem seguir des del programa totes les activitats i en l'agenda anar posant, com després llegirem en l'agenda, està inclosa també aquesta activitat. No, és que volia concretar exactament l'hora, tinc quasi el cartell, és el dia 4 de juny a les 7 de la vesprada, Saló d'Actes, Jardí Botànic de València. Martes, eh? Dimarts. Molt bé. Vinga, a les 19 hores, 7 de la vesprada. Fins pronte. Moltes gràcies per vindre i sobretot per la feina que feu. Per donar-vos l'oportunitat de fer esta crida. Molt bé. Moltes gràcies. Adéu.